Museu del Disseny. S'hi celebra una jornada sobre l'autonomia de les persones amb discapacitat D'aquest debat han de sortir propostes. i han de servir per elaborar el Pla d'Actuació Municipal de Barcelona. Sabeu que durant aquests dies estem fent trobades presencials, espais de deliberació, de debat sobre el Pla d'Actuació Municipal. I una de les línies estratègiques d'aquest Pla d'Actuació Municipal, 2016-2019, precisament és l'elaboració d'un pla d'accessibilitat universal a la ciutat. Aquest pla, quins són els objectius que contempla? Bé, en gran part els haurem de definir i començar aquest camí precisament en una jornada com aquesta i anar-los definint entre tots i totes. Per tant, comencem aquest camí i esperem que doni grans resultats i que ho veiem amb un bon balanç quan acabi el mandat. Moltes gràcies. Buenas tardes a todos. Como dijo la presentadora Ana, me llamo Julián. Soy argentino, tengo 28 años y tengo retinosis pigmentaria. Probablemente tenga un 10% o menos de un 10% en el campo visual periférico. Com han dit, em dic Josep, tinc 23 anys i fa 10 anys que vaig amb cadira per una lesió medular. I més o menys encarant això, què és l'accessibilitat, què entenem per això, jo ho definiria amb una paraula molt fàcil que és independència. Una paraula que sona tot el dia, però independència per poder fer el que vulguis, intentant si ho pots fer sol i si no amb la menor dependència possible o com anar. Des de simplement anar a fer una cervesa amb els teus amics sense necessitar cap ajuda o poder anar a treballar, estudiar o fer qualsevol cosa normal. El que farem per treballar aquest debat en grups és fer una dinàmica que durant una hora i mitja estarem treballant en grups petits, però després, a l'última mitja hora, 3/4, el que farem és exposar el que heu treballat en les diferents activitats que ara us plantejarem. Aquí hi ha moltíssimes entitats i persones amb diversitat funcional, però també han vingut arquitectes especialitzats en temes d'accessibilitat i qualsevol ciutadà o ciutadana pot participar en com volem una Barcelona més accessible per tothom. Creu que els carrers i els transports de Barcelona estan adaptats per les persones amb alguna discapacitat? Bé, jo crec que Barcelona tradicionalment ha fet molt esforç i ha invertit en millorar l'accessibilitat dels carrers en comparació amb altres ciutats europees o a nivell del món, però encara tenim mancances importants. Hi ha estacions de metro, senyalitzacions en temes de transport públic, en autobusos, que no acaba d'estar ben senyalitzat i això són dificultats. Alguns carrers que persones amb discapacitat visual són dificultosos i hi ha perills. Per tant, jo crec que hi ha molta feina a fer encara. És difícil moure's per Barcelona quan un té discapacitat visual? És difícil fins i tot moure's per casa, perquè fins i tot a casa es compliquen les coses amb les bicicletes i tot. Per exemple, seria molt útil al metre que, si es pogués, clar, adaptar les parades de metro, com saps que està això del semàfor, que li dones el botó i pita, doncs estaria molt bé aquest mateix sistema i que t'indiqui quina línia i a quina direcció va el metro. Moltes vegades ens trobem que fem un transbord i no tenim molt clar si estem a quina línia estem o a quina direcció estem. Llavors això estaria molt bé al transport i ens facilitaria molt les coses. Quines són les principals dificultats que us trobeu les persones sordes quan aneu al metge o quan us moveu per la ciutat? Quan anem al metge, les persones sordes es trobem que es criden des de dintre del despatx i sentim i no se movem del lloc. Ja podem passar el matí, podem passar les hores esperant que es cridin. S'ha de posar un cartell, el número o nom de la persona que estan cridant, sobretot a otorrino. Estan adaptats els espais culturals per les persones amb discapacitat auditiva? No estan adaptats. Jo vull anar a 1000 llocs. Miro l'agenda de Barcelona, que me l'envien cada setmana. Em començo a apuntar tots els llocs que vull anar. I després penso, frena, no t'enteraràs de res, perquè necessito subtitulació. Necessito l'anella magnètica. Si no, no puc entendre què s'està dient.
Quins llocs tens més dificultats? Per exemple, per pujar o baixar dels autobusos, o en alguns carrers, per exemple, que a Barcelona fa molta pujada, amb la qual hi ha alguns carrers que és més difícil pujar-hi o inclús baixar-hi perquè fa molta pendent. Fem la posada en comú? Jo una cosa que proposaria, que els arquitectes, o sigui, un cop en acabant l'obra, que es posessin una cadira de rodes i fessin una passejada per tot l'edifici. I ens daria en compte si poden arribar o no poden arribar, no? Demanem a l'Ajuntament facilitar sistemes de comunicació d'emergència accessibles, com ara el 112, amb imatges que siguin fàcils d'identificar i posteriorment poder escriure missatges escrits d'atès. En quant a televisions, afegir subtítols, perquè moltes d'elles encara no hi són. També a teatres es poden aconseguir que hi hagin la subtitulació de les obres. Pensàvem que calia aprofundir en l'acompliment del tema de les clàusules socials i un tema que sortia era el poder primar les empreses socials que atenen a les persones amb un nivell de discapacitat més alt. Garantizar la representación de nuestro colectivo en todos los medios públicos de comunicación. Lo que no se ve no existe. Hasta que no haya una Dora exploradora en silla de ruedas o hasta que no haya una patrulla canina y donde un perro salga con crosses, el meu nen, el meu veí o el meu cosí no sabrà el que és la discapacitat. De totes les propostes que han sortit aquí, com decidireu quines són prioritàries? Bé, primer aquestes les volcarem i aquest és un primer debat. El debat del Pla d'Accessibilitat Universal no s'acaba amb una jornada de participació. Tindrem més espais en el marc de l'IMD, en consells de barri, amb els espais també oberts a la ciutadania. Per tant, aquest és una primera trobada i anirem prioritzant. També es volcaran a nivell de la pàgina web i aquelles que tinguin més suports doncs també s'hauran de prioritzar. Ja hem escoltat les millores que proposen les persones amb discapacitat. I esperem que es facin realitat.